Rebeu una afectuosa salutació en nom de la Comissió Executiva de les Comissions Obreres de les Comarques Centrals. Avui, un any més, tornem a omplir els carrers de la ciutat d'Alcoi, immersos en un context de contínues tensions financeres, econòmiques i polítiques que estan provocant una major destrucció de retalls significatius a les prestacions socials i als serveis públics. Per això, amb aquesta mobilització social, volem continuar reclamant per eixir d'aquesta situació de crisi altres polítiques de major equitat i un equilibri en el repartiment dels ajustaments. El divendres coneixíem les dades de l'EPA, l'enquesta de població activa, on 599.900 persones es troben aturades a l'àmbit del País Valencià. El 24%, 3 punts per damunt de la mitjana espanyola. Som la tercera comunitat autònoma en persones aturades.